Hola, com esteu? Aquí Laura Clemente, la Clencultura, secció I Love Life del programa Ona Cultural. Anem a parlar en aquest apartat que deixem dintre de I Love Life d'empresa i justament també sobre immobiliària, que sempre parlem en finques al Pallars. Aquest equip fantàstic de gent compromesa amb un comerç de proximitat, que hi ha molt pocs, podem trobar molt pocs comerços immobiliaris tan de proximitat com aquest, que està situat a Sant Les Corts. I anem a parlar ara mateix amb Josep Maria Barbal, administrador de Finques al Pallars. I sobre, com no, aquesta llei de l'habitatge que dona tant que parlar, ens anem dedicant-li aquests episodis des d'aquí, des de I Love Life, amb Laura Clemente. Fins ara mateix, anem a parlar ara mateix amb Josep Maria Barbal. Un segonet. Perfecte. Sí? Hola, Josep Maria, què tal? Com estàs? Bona tarda. Molt bé, bona tarda. Molt contenta de tornar a parlar amb vosaltres, Igualment. amb aquesta empresa immobiliària de proximitat que esteu, Finques al Pallars, que esteu a Sant Escorts i que ens agrada tant com treballeu, no? I doncs a parlar amb vosaltres, seguim parlant sobre la llei d'habitatge, que dona tant per parlar, no? Josep Maria? Sí, efectivament. Ara ha estat durant un temps aquest tema una miqueta paralitzat, pendent una miqueta dels acords parlamentaris per tema de la formació del nou govern, i això el que ha fet és paralitzar la llei. Amb l'aspecte, si recordem una mica el que vam dir, l'aspecte d'honoraris sí que va quedar clar i per tant quedava vigent, i per tant a l'hora de llogar un habitatge, els inquilins, a diferència del que passava abans, no tenen costos per poder formalitzar el nou contracte. Molt bé. I per tant aquest tema sí que segueix vigent, però no el tema que d'alguna manera generava unes expectatives importants, que era el tema de que es fixés un sostre de lloguer i que per tant d'alguna manera això evités el fet que els preus segueixin pujant. Aquesta és una de les qüestions semblava rellevants a l'hora de fer la llei. Aquesta qüestió és una qüestió que d'alguna manera poc o molt s'ha avançat al moment en el que s'han anat fent acords per la formació del nou govern, concretament crec que és la setmana passada, que hi va haver un acord entre el PSOE i Sumar, en aquest sentit, en el sentit de que tancar l'acord en tots els temes d'alguna manera de governació que afecten, i dintre dels que hi havia, un d'ells era precisament la implantació de la llei amb els termes que s'havia fixat i la determinació de zones tensionades, que era una de les qüestions rellevants en aquest cas a efectes de l'aplicació de la llei el que respecta amb el tema dels lloguers. Molt bé, perfecte. I llavors, sobretot anem a desitjar, no?, que es posin ja d'acord i que formin govern, no? Tant de bo que ja tanquin ja els d'això i que sigui a fi de bé, Sí, perquè a més també seria, jo penso que si es fa aquest acord també aquí a Catalunya, sí. Seria un govern bastant català, potser també nosaltres estaríem com una mica més representats en aquest sentit empresarial, en el sentit empresarial, en el sentit d'economia també, no? Bueno, de fet, suposo que sí, perquè de fet que els únics que han tingut, per tant, l'única comunitat autònoma que d'alguna manera ha demanat l'aplicació d'aquesta llei i la implantació de la llei, en el sentit de la limitació de preus i, per tant, de fixació d'aquests sostres, ha estat Catalunya. I, de fet, Catalunya, el Parlament català ja va enviar a Madrid la petició, que és un dels tràmits que requeria l'aplicació d'aquesta mateixa llei, i, per tant, ara queda en mans del govern central el que és la determinació o l'acceptació d'aquesta zona tensionada i, per tant, l'aplicació de que sigui aplicable la llei aquí a Catalunya. Per tant, aquí hem tingut ja la iniciativa i, per tant, som pioners, de la mateixa manera que ho vam ser en el seu moment
amb les mesures que es va fer a l'època de l'alcaldessa Colau. Aquí a Barcelona i a moltes poblacions colindants. I heu parlat ja una mica, no sé si les immobiliàries, ja heu parlat amb el nou alcalde, en Jaume Collboni? Bueno, directament els immobiliàries no, però sí que el que és els promotors, per exemple, sí que han fet peticions, perquè una de les qüestions que hi havia i que eren importants, pensem que alhora un dels problemes importants que tenim és no solament, evidentment la legislació és molt, molt important i de fet una de les mostres de que realment aquesta qüestió ha sigut tan rellevant ha sigut que no ha entrat producte d'obra nova a la ciutat de Barcelona, per exemple. I la ciutat de Barcelona segurament són en poblacions properes i importants. Per què? Doncs perquè hi va haver en el seu moment el que és la implantació de la mesura de limitació del 30% del que és la promoció d'obra nova amb les promocions i, per tant, aquestes són les qüestions que la majoria dels promotors, això suposava un encariment d'una forma important amb els seus costos i una limitació, i per tant, perquè surtin els números és important que al final que quadrin tota una sèrie de factors, que és l'hora del sol, els costos i demés. No? I aquesta és una de les qüestions que ha fet que es produís un fre molt important. Què va passar? Que realment no ha entrat pràcticament. Segurament això ha afectat més al que és el producte de venda, que no pas amb el lloguer, perquè no hi és massa el concepte, o fins ara no hi era massa el concepte de lloguer amb obra nova, però sí que va afectar d'una forma important, si més no, a la compra-venda. I per tant, aquí en aquest sentit, a l'haver-hi poc producte, vol dir que el producte que es va movent de lloguer és producte ja consolidat de fa temps, que és producte, la majoria, no oblidem, de persones, de famílies, i persones que tenen 1, 2 pisos de lloguer, no són els grans promotores. Sí que hi ha hagut algun intent, per exemple, a la zona de Sagrera, per part d'una promotora que ha arribat a fer acords amb l'administració, concretament amb l'Ajuntament de Barcelona. Sí? Ja parlo de l'època de la senyora Colau, que és un projecte al voltant de la Sagrera i que el que feia és construcció de vivenda de protecció oficial. Això realment, sí, és un projecte que va ser pioner i que d'alguna manera s'està desenvolupant en aquests moments i que probablement deu estar en una fase ja de finalització propera. Això és una mica el que seria molt rellevant i que caldria, no? Hi ha hagut algun intent per part del propi Ajuntament, també, crec, i per part de la Generalitat, de compra d'habitatges, d'edificis sencers, no sé si ha sigut, em sembla que va ser el Sareb, per tant, d'una compra d'uns 200 o 300 pisos de lloguer, tot això és el que és necessari, que surti i, si és possible, que la pròpia administració tingui unes iniciatives en aquest sentit i que d'alguna manera aporti producte perquè el que és d'alguna manera l'empresa privada li costa molt d'això, perquè al final el que mira l'empresa privada són el tema de que li surtin els números i fins ara era difícil, i més amb l'augment de costos que hem tingut tot el tema de materials i el que és el tema d'augment de mà d'obra, dificulta una miqueta, ha dificultat tota aquesta qüestió. Molt bé. Jo volia preguntar-te, primer de tot, a Catalunya és molt típic trobar gent que és més o menys de la generació, per exemple, que ara tenen 70, 80 anys, no? Que quan tenien una miqueta d'estalvis es compraven un pis per poder llogar-lo i això. I llavors, això de la limitació de grans tenidors a partir de 5 habitatges, tu has vist algun veí, veïna que treballa amb vosaltres o que sigui, que s'hagi queixat, que ara amb 5 jo tenia 7 o coses així, no? Que gent que tampoc és una gran tenidora en allò que dius amb majúscules, que tenen 7-8 habitatges o el que sigui, i que
més o menys, de vegades tenen una petita feina i anaven fent amb això. Com ho has vist tu? Bueno, de fet, nosaltres directament hem trobat algun client que ens ha fet consultes en aquest sentit perquè plantegen, doncs, realment, perquè en aquest sentit també la determinació de quants són els immobles que van ser o no gran tenidor és un tema amb el que la normativa nova i aquí a Catalunya queda bé clar que es quedaria amb cinc immobles. El que no quedava ben determinat i ben aclarit, si estàvem parlant de s'havia de computar o no el que és la vivenda familiar, si computaven també si algú tenia, a part d'alguna vivenda, algun lloguer, perdó, algun local. Per tant, aquesta sèrie de qüestions segurament es veurà una mica més amb l'aplicació de la pròpia llei, o aviam si tot això s'afina una miqueta més, perquè un dels inconvenients que va tindre la llei de la vivenda és que es va publicar amb la bona intenció de que fos quan abans i que tingués efectes quan abans, però la precipitació de vegades genera errors a l'ordre d'això i d'alguna manera qüestions que no queden ben determinades. Una d'aquestes era aquesta qüestió, no? El fet de la concreció d'aquesta qüestió. No? Però sí que és un tema que efectivament hi ha persones, la majoria de propietaris, de petits propietaris, acostumen a ser propietaris que tenen la seva vivenda i una o dues vivendes més, o que deies, que havien comprat amb els seus estalvis, com a manera d'estalvis, una vivenda més, no? Exacte. O una altra més en llocs que tenien com a segona residència. No? Doncs aquesta és una tipologia que diria que abarca moltíssim, un ventall molt ampli, si més no aquí a Catalunya, i que és un arquetip molt típic de la persona que té algun immoble amb lloguer. Exacte, per tant, sí. D'alguna manera no estem parlant, quan parlem de lloguer i parlem de grans tenidors, són empreses, o pensem en bancs, pensem en grans promotores, pensem en grups financers que inverteixen en aquest tipus o fons d'inversió que inverteixen en aquest tipus. Però el que és la gran, i diria potser que amb un índex de 60 o 70%, acostuma a ser el petit propietari que té això, i que pot anar des de que són la majoria, que són, jo diria almenys dels nostres clients, si hagués de fer una estadística, potser la nostra tipologia de client és un 80% que té això, dos pisos com a molt, o que té un pis i un local, o que té dos locals, sí. Hi han quedat, o perquè han fet un estalvi, o perquè han heredat dels pares aquesta figura que em deies tu, de la persona de 70 anys, 70-80, seria una mica el tipus de perfil, que és aquest el que ha pogut, perquè efectivament a mesura que vas veient que vas baixant l'edat, cada vegada és més reduït aquesta tipologia i vas veient que va canviant la casuística i cada cop la gent té menys capacitat de poder adquirir i per tant sí que és veritat que és aquesta generació dels 70 anys, 70, 80 anys, és la que en el seu moment amb un gran esforç va poder tindre l'ocasió d'aquests estalvis que anàvem fent a poc a poc, estalviant-s'hi viatges o anant de vacances, doncs aquestes persones són els que van lograr tindre d'això. Aquestes persones, sí, efectivament, sí tenen clarament, però sí que n'hi ha algunes que, perquè potser se'ls ha afegit amb el seu patrimoni, a part del que haguessin pogut comprar, alguna cosa que han pogut heredar dels pares o de familiars, efectivament han passat i que han anat en aquesta línia. I clar, parlar de gran tenidor, una persona que té 5 immobles, que moltes vegades són el que t'explicava, perquè no està ben concret que hagin de ser i entenc que computen, almenys amb els càlculs que s'han fet i amb les diferents conferències amb les que hem pogut assistir que parlen d'aquesta qüestió, computa la teva vivenda habitual i per tant tot això al final, encara que sembli que és una persona que tindrà molt, de vegades no és una persona que té molt, de vegades és
fruit de, doncs això, de l'estalvi propi, Clar. alguna coseta més d'alguna herència i, per tant, doncs, té això. O No? un petit despatx, un petit local, Sí, o sí, aquestes coses, no? pues això, potser com a lloc de treball que té, tot això suma al final i per tant genera aquest còmput que parlem, i que pots passar a ser, sense ser una persona amb molt patrimoni, passar a ser una persona gran tenidor, amb aquest concepte. Això crec que és una de les coses també que s'haurien d'haver tingut una mica en compte i, de fet, amb la llei antiga que tingui alguna qüestió, parlo amb no era una llei, era un decret aplicat aquí a Catalunya, que es plantejava aquesta equació, semblava clar que eren a partir de 10, no? I per tant, aquí ja és una qüestió que aquí ja sí, és un canvi substancial. Sí, aquí a Catalunya sí. Sembla que no, però és un canvi substancial. I tant. I perquè aquí sempre hem sentit, no, la generació dels que van néixer, per exemple, als 50 i això, no, per dir-te, 60 també, que de seguida que podien, doncs mira, com tinc una miqueta estalviat, doncs compro aquest piset que està bé de preu i tal, i doncs el rentabilitzo amb un lloguer o el que sigui, o faig un despatxet o cosetes així, o és pel meu fill, o és saps, allò, pel meu net i coses d'aquestes, no? I clar, és una cosa maca que s'ha fet sempre aquí, que penso que és invertir bé, no és una cosa que són famílies, no? Que són negocis... No érem ànim especulatiu. En moltes ocasions aquest ànim era un ànim d'alguna manera de deixar alguna cosa pels fills, un ajut pels fills, i l'altre era una forma d'estalviar. Exacte. Una forma d'estalviar i de generar d'alguna manera un recurs complementari moltes vegades, perquè pensa que amb un índex molt, molt important dels nostres clients acostuma a ser aquests lloguers que s'obtenen per aquests pis de més o aquest local de més, acostuma a ser el complement a la pensió. I estem parlant de moltes famílies amb els que aquest pis o aquest local o aquests dos pisets que tenen són els que permeten pagar la pensió, la residència, o complementar la pensió, o la residència a vegades dels propis pares. Exacte. Per poder sufragar aquestes despeses. Per tant, això ja era una previsió d'estalvis en el seu moment, el que després va ser els fons de pensions i tots els plans de pensions, tota aquesta sèrie de qüestions que va crear la banca, ja d'alguna manera el concepte segurament de les famílies abans era una mica el pensar en això, en el futur. Pensar en els fills moltes vegades també, i de fet pensem que ara tot aquest petit patrimoni en moltes ocasions és un patrimoni que serveix d'alguna manera per poder ajudar amb els fills, amb els nets, per poder emancipar-se, perquè si no és així els joves ho tenen molt, molt complicat d'entrar d'alguna manera, perquè amb els ingressos que tenen els resulta molt complicat de poder accedir a lo que és a la vivenda. A la propietat ja pràcticament se'ls fa inabastable, però amb el de lloguer amb moltes dificultats, que moltes vegades han de compartir i seguir fent una vida fins als 30 i pico, com si fos d'estudiant, compartint amb més companys el d'això, perquè si no, no poden d'alguna manera ni assolir un pis de lloguer per poder viure, i a vegades amb la pròpia parella. Exacte, sí. És molt complicat ara. Sí, ha canviat molt. Les generacions han canviat molt i és una llàstima perquè que no es pugui, que no puguin aconseguir de poder tenir una família, no sé, que tenen 40 anys, no? Ell i ella, per exemple, no? I junten els dos sous, tenen dues criatures, per dir-te, i no poden tenir una segona residència, no? I abans la segona residència estàvem tots acostumades, pràcticament tota família així més o menys de classe mitjana tenia, no, me'n vaig a la torre, me'n vaig al terreny, no? Al tros. Però pensa que això ja no arriba moltes vegades a poder tindre la primera vivenda. Ja no la segona residència, la primera vivenda. La primera. En moltes ocasions. Sí. Pensa que d'alguna manera és el que t'explicava abans dels franges d'edat,
als menors, et diria, de 40 anys, se'ls ha fet molt difícil. I tant és així que segurament afectarà d'alguna manera pues, a lo que és la seva pròpia vida familiar. Parlo ara de poder tindre la tranquil·litat, de poder tindre pues, la seva casa, de poder tindre una mica d'estalvi que els hi permeti, pues, jo què sé, pues, plantejar-la, ampliar la família, poder tindre fills. Pues, tot això, ja, quan parlem, si ja li és difícil amb una parella emancipar-se i anar a viure sols, pues ja no parlem del plantejament doncs, de fer una família. Per tant, tindre fills, perquè realment se'ls hi fa molt, molt complicat. I s'ha fet tot tipus de plantejaments. I totes aquestes mesures... disculpa, Josep Maria, que dic totes aquestes mesures de llei d'habitatge, de doncs, pujar els salaris mínims, tot això, que també tema impostos, doncs, controlar també que no grava massa les rendes mitjanes, no? La classe mitja, que la classe mitja és la base de la societat i ha d'estar còmode, confortable, arribant a fi de mes més o menys bé per poder, doncs, això, tenir casa seva, tenir la feina, tenir la família, no? Poder tenir les coses... Pensa que quan estàs parlant d'aquesta classe mitjana, estàs parlant una mica d'aquestes persones que veies, que definies abans, doncs, que s'havien pogut amb l'estalvi fer tindre una segona residència, de poder, el qui més, millor poder tindre una altra vivenda que dius, mira, em donarà un lloguer o pensant en els fills perquè els hi pugui deixar alguna cosa, perquè si tinc 2 fills, aquesta idea que hi havia tan catalana de poder-los deixar abans, mira, si tinc un parell de fills, un per cada un, que els hi puguis deixar alguna cosa, Bueno, això malauradament cada cop és més impensable. Exacte. Cada cop es fa més complicat per part d'això. Així de trist. Però bueno, nosaltres seguirem aquí parlant d'aquesta llei d'habitatge, que sembla que està bastant bé. També, de moment, ara veurem aviam si logren d'una vegada implantar. Els efectes no seran immediats, això tinguem molt clar també, perquè caldrà una fase, d'alguna manera, que la gent, els propietaris, d'alguna manera entrin a entendre i, per tant, els mecanismes, a poder, d'alguna manera, acceptar-ho, perquè aquesta és l'altra equació, també, entendre també que s'ha de ser una miqueta solidaris, que han d'entendre que també la gent que puguin estar a casa seva, que al final el que es tracta és això, és que es puguin guanyar la vida, que puguin pagar el lloguer, i, per tant, d'alguna manera, que es pugui compaginar l'interès dels dos d'això, dels dos parts, del propietari i de l'arrendatari. I tant, i tant. El que passa és que, torno a dir, i això és una reflexió que fèiem en el seu moment, segurament aquesta llei, de moment almenys, generarà una sèrie de problemes per moltes persones perquè els dificultarà l'accés. Dificultarà l'accés perquè, d'alguna manera, els propietaris vas veient que cada cop et van posant més dificultats a l'hora de llogar. Ara, les exigències, d'alguna manera, a l'hora de buscar un nou client són cada vegada més altes, et posen el llistó més alt, busquen un perfil que sigui una persona o una família molt segura i d'alguna manera fan molt complicat l'accés amb molts perfils normals, que eren els que abans d'alguna manera demandaven els pisos de lloguer, que eren el que dèiem, la persona que s'independitzava, fos sola o amb la parella, persones que per qüestions familiars millor havien tingut un trencament familiar i anaven a viure cada un per separat, o persones que d'alguna manera entraven d'alguna manera en el mercat de lloguer. Ara, cada vegada es va com els preus, de moment que han estat lliures, també els propietaris ha semblat que havien de posicionar-se, perquè com una de les qüestions que planteja la nova llei és que una de les referències serà la renda anterior,
aquest sistema és un sistema que és una miqueta perniciós per lo que és, té un efecte molt perniciós, que és el fet que tothom vol situar el més ben posicionat possible, sense pensar una mica doncs, en l'interlocutor que ha de tindre al davant, que ha de poder pagar aquest lloguer. Sí. És una de les grans qüestions que en aquest cas és important tindre en compte. I tant. Esperem que també, jo m'agradaria molt que hi hagués un paquet de mesures, d'ajuts per a les famílies per poder pagar lloguers i també, lògicament, propietats, per poder comprar un pis o per poder llogar un pis, tant una cosa com l'altra. I esperem que aquesta llei d'habitatge també vingui acompanyada amb un pack de mesures per recolzar les famílies, no? I tota la gent jove o no tan jove, no?, que vulgui llogar o comprar un pis. Jo crec que s'haurà de complementar, perquè no serà suficient. Malauradament tenia una visió molt idealista, aquesta llei, però em temo molt que l'aplicació, si no va per la línia que tu apuntaves ara, que és mesures d'alguna manera contemplant amb ajut a les famílies, el que passa és que això al final és un tema pressupostari i no arriba a tot, però sí que pot ser doncs, des d'aquesta perspectiva o per fomentar també el lloguer, que és mesures que aquí parlo d'empresa, parlo de privat, que tregui pis amb el d'això, que d'alguna manera tingui algun tipus d'incentius, el que sigui, o que d'alguna manera s'excedeixi d'alguna manera amb els amb preus o amb fixació d'això, que aquesta persona no tingui accés a cap tipus d'avantatge. I per tant, si ha de ser, ha de tindre contemplat amb l'IBI un recàrrec perquè excedeix d'un... per aquesta línia, la de afavorir amb el qui tingui un tracte favorable amb els seus arrendataris, crec que és un tema que hauria d'haver anat una miqueta o contemplat, que pot ser que amb el temps, amb mesures complementàries, es posin sobre la taula i serveixin per poder millorar la situació. Però actualment un dels grans problemes que tenim, però un dels més importants, és que pràcticament no hi ha producte de lloguer. Pràcticament no hi ha producte de lloguer. I clar, al final podem parlar del que vulguem parlar, però si no hi ha vivendes de lloguer, el problema vol dir que els poques que hi ha, pràcticament la persona que d'alguna manera, propietari que ho posa en lloguer, clar, té tanta quantitat de demanda que d'alguna manera pot triar i per tant buscarà sempre el perfil millor, és el que parlàvem, que el que pot suposar és una exclusió per moltes famílies de nivell normal, i no parlo ja de dificultats d'això, amb poder adquisitiu, sinó de persones normals, famílies normals, parelles normals, que tenen els ingressos normals, que d'alguna manera es veuen que a vegades obligades a parlar de les persones joves. Moltes vegades estan obligades a compartir el pis, encara que siguin amb altres parelles, perquè resulta que no poden ells per si mateixos assumir les exigències de solvència que se'ls demanen. Exacte. Aquesta és una qüestió que és lamentable perquè una de les qüestions també ve derivada de que una de les qüestions importants des de la perspectiva dels propietaris és el tema de seguretat jurídica que li pots donar a aquest propietari. Al final, si el que va buscant la persona que té, el que deia, que té ha posat en lloguer la vivenda, que pugui cobrar cada mes. Un dels objectius bàsics és poder cobrar cada mes. Llavors, si té la incertesa o sap que si té dificultats amb aquesta persona no ho tindrà resolt, i això és una de les qüestions que malauradament trasllada molt, i és una de les qüestions mal resoltes que jo crec per part d'aquesta llei de la vivenda, és que trasllada molt amb el propi propietari la resolució dels problemes que se li puguin plantejar. Per tant,
vol dir que aquest propietari vol moltes seguretats per acceptar agafar un tipus de perfil determinat de llogater, amb la qual això acaba excloent a moltes persones que ja no parlo de risc, parlo de persones normals que tenen dos nòmines a la família o fins i tot 3 nòmines perquè jo que sé, algun dels fills treballa i per tant això és el que és lamentable. Exacte, sí. Doncs, bueno, la veritat que ha estat una conversa, com sempre, molt agradable amb tu, Josep Maria, i tinc ganes de tornar... És que a mi m'agrada molt anar parlant, perquè així la gent també es va actualitzant, no?, de la llei de l'habitatge, i doncs a veure si el proper dia que parlem ja tenim més notícies, no? A veure, si hem avançat d'alguna manera, i per tant podem veure una miqueta, al final serà el tema de l'aplicabilitat. La situació d'incertesa que s'ha generat des del mes de juny fins ara, que és d'alguna manera de dir, escolta'm, com encara no és d'aplicació, i quan serà? I tothom et pregunta quan serà, tot això tampoc no ajuda. No ajuda el que parlàvem abans, les seguretats jurídiques són fonamentals amb aquest sector nostre. Parlo tant amb la compra-venda com amb el lloguer, perquè moltes vegades la gent el que treballa són amb expectatives i d'alguna manera si no tenen unes certes seguretats, el que parlàvem de la seguretat jurídica, seguretat de què passarà, de que si em passa alguna cosa que realment tingui algun ajut i que per tant que no em trobi desprotegit, aquest tipus de qüestions són fonamentals en aquest sector. Com suposo en qualsevol altre sector, tots el que volem és tranquil·litat. Això és una de les qüestions importants aquí. Doncs, com sempre, moltíssimes gràcies, Josep Maria. Gràcies a tu. I sempre un plaer parlar amb tu i que sempre ens il·lustrem més sobre el món immobiliari, sobretot un món immobiliari proper, de veïnat, de ciutadania, de la gent que tenim al nostre voltant i que és totalment de proximitat, com és la vostra empresa, Finques al Pallars, no? I que agraïm moltíssim poder parlar així sobre el món immobiliari, no? Que sembla com si sempre és molt complicat, no? La gent, i també hi ha una manera propera, no?, de parlar amb la gent. Molt bé, doncs a la vostra disposició com sempre, i molt agraït per comptar amb vosaltres. Moltíssimes gràcies, Josep Maria. Una abraçada, que vagi molt bé. A reveure. Adéu, a reveure. Ha estat un plaer, com sempre, parlar amb Josep Maria Barbal, administrador de Finques al Pallars, que el trobeu a Sants Escorts i que està molt a proper de la nostra ràdio, justament, d'Ona de Sants, i també no tan a prop, però també de Ràdio Hostafrancs, que justament aquesta entrevista la podreu escoltar a 2 bandes, i que és superinteressant que també potser la passem a un FM Ràdio de Lleida, perquè també podria extrapolar-se perfectament, perquè parlem de la gent de Catalunya, no?, de les famílies, de la gent de la classe mitjana i que puguin accedir als habitatges amb aquestes mesures de protecció. De moment hem comentat tot el tema de llei d'habitatge i nosaltres doncs especulem, no? Però esperem que les nostres especulacions portin bon fruit sobre també un possible pacte de mesures del govern després per ajudar les famílies, etc. No? A veure si pot ser. I ben aviat, a veure si tenim més notícies sobre la llei d'habitatge amb aquest equip fantàstic de Finques al Pallars. Fins ben aviat, Laura Clemente, la Clen Cultura, I Love Life.